Bé, bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes. El dia d'avui continuem amb el programa de la Memòria Democràtica de Tarragona, gestionada per l'Arxiu de la Ciutat de Tarragona, i que dins dels diferents actes, potser aquest és dels últims, diem ara abans de l'estiu, encara continuarà fins al novembre, i en principi donar les gràcies al Jordi Piqué, perquè sempre ens té presents i ens permet d'alguna manera trobar relacions amb persones, artistes que tenen un treball que focalitza d'alguna manera tot el seu esforç a partir de buscar també fórmules per recuperar aquesta memòria i presentar també, per què no, la manera de revisar la història des del punt de vista artístic, és a dir, plantejant, si més no, un recorregut, una investigació que engega des del món fotogràfic, però que, com després ens explicarà l'artista, continua en aquest procés d'investigació que la porta, diríem, a descobrir i analitzar les diferents parts del territori. Avui presentem a Espe Pons, fotògrafa, nascuda a Barcelona el 1973. Hola, Espe. Bona tarda. I voldria, si més no, destacar la figura de l'artista, la fotògrafa, figura professional que d'alguna manera ha desenvolupat un treball, com dic, que naix o ve del món fotogràfic, però que planteja un recorregut de com l'anàlisi, la mirada, des del punt de vista de l'artista, dialoga també en les possibilitats d'entendre i aproximar-se al paisatge. Si bé el paisatge ha estat segurament el seu àmbit personal propi, que des d'un inici va agafant forma, que va evolucionant, potser podem destacar avui, en tota la presentació del treball que ens farà, un salt, diríem, de si ve d'aquest paisatge més introspectiu, d'aquest paisatge més fonamentat segurament en la seva memòria personal. Ella destaca com d'aquest paisatge, la història que avui ens contarà del germà del seu avi, ho dic bé? Sí. L'ha portat, si més no, a evolucionar artísticament, però també a descobrir, diríem, tot un fil conductor que recupera la memòria i la història des del punt de vista de situar en context lo fer visible allò que no s'ha volgut donar a conèixer. És veritat que, com deia, este camí l'ha portat cap a un treball molt més analític, molt més conceptual, on la fotografia li ha permès investigar, anar molt més enllà, buscant, diríem, aquests elements que poden ser claus o importants també dins de la reflexió històrica i social. Sota la llum del mar és el títol del llibre. Jo crec que és interessant també debatre, en tot cas, la xerrada potser ens donarà més pautes i ens ho explicarà millor, de com el suport fotogràfic ha anat digerint i canviant o evolucionant des de la pròpia fotografia, obra, és a dir, des de la imatge com a tal, fins al que és avui en dia el fotollibre, és a dir, aquest element objectual que d'alguna manera es converteix en un altre, diríem, en una figura presencialment important o rellevant també dins del món de l'artista. El discurs que li permet retrobar el conjunt de les imatges des d'un punt de vista expositiu o des d'un punt de vista molt més literari, molt més poètic, dona, si més no, pautes que enriqueixen el treball i que planteja fórmules per poder-lo també analitzar i per poder-lo entendre. Com deia, Sota la llum del mar és un projecte que vol dignificar totes i cadascuna de les víctimes del franquisme a Espanya durant la Guerra Civil i la postguerra. I naix de la figura del germà petit del seu avi, Tomàs Pons Albesa, fusellat al Camp de la Bota a Barcelona l'any 1941, quan tenia 31 anys. No donem més, és a dir, situem el context, el desenvolupament del treball ens explicarà la Espe. Dir que és un treball que té el seu curs, té el seu temps, perquè partix, us dona a conèixer el 2019 a Foto Espanya, amb una selecció de 4 treballs de molts dels que van participar, que senta d'alguna manera la presentació, la primera posta en escena d'aquestes imatges, i ho diem així, fotogràfiques, una exposició de fotografia, i després, sota el recorregut que es comença a tindre a partir de la Fundació Vilacases, el 2020, al Museu del Palau Sotera,
al Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera, a Belgrat, al Castell de Montjuïc, que va ser potser una de les exposicions que va tindre més ressò, i suposo que per tu també l'emplaçament, l'lloc, l'espai, tenia d'alguna manera una càrrega específica important, i l'última a l'estat de Jersey City, a Nova York. Vol dir que és un treball que, deixo que en aquest moment està també seleccionat a Foto Espanya amb el concepte del fotollibre, és a dir, amb una altra eina, com deia, que el propi recorregut, la pròpia evolució li ha portat d'alguna manera a anar buscant aquestes fórmules per anar acotant la investigació i donant forma al treball. Jo tan sols, per acabar, només voldria dir, és un treball des del punt de vista fotogràfic on desapareix la figura humana, desapareix, diríem, tota aquella voluntat presencial, és un treball dels espais buits, però és un treball que jo penso que invita a una introspecció, perquè d'aquesta soledat, d'aquesta absència, potser seria la paraula, apareix, si més no, tota una càrrega de significats que parlen de la memòria, parlen dels rastres, del temps, dels records, que omplin, si més no, de contingut totes les seves imatges. No res, moltes gràcies per acompanyar-nos i benvinguda, Espe, per presentar el teu treball. Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí. Sé que és un divendres a les 7 de la tarda, d'un dia que no és que estaríem molt bé a la platxeta i esteu aquí, que heu vingut a acompanyar-me. Gràcies, Manel, per la presentació i per acollir la presentació. També gràcies a Memòria de Tarragona per incloure'm en el programa de memòria d'aquestes jornades. I bé, el Manel ha fet una presentació meva molt acurada, la veritat, que molt bé, Manel. I us ho explico una miqueta, no? Jo vaig estudiar fotografia amb 14 anys i des de llavors no he deixat mai la càmera fotogràfica. Des de fa més de 20 anys que faig exposicions de la meva obra a nivell nacional i internacional, i com m'ha explicat molt bé doncs, el Manel, el nucli fonamental del meu treball sempre ha estat la memòria i el paisatge. Però aquests treballs que jo feia anteriors a sota la llum del mar potser eren uns treballs doncs, més poètics, més des d'un paisatge, doncs, més des d'una part més íntima. No? És el 2019 quan trec aquest treball de paisatge i de memòria democràtica o memòria històrica, que es diu Sota la llum del mar. El treball de Sota la llum del mar l'acompanya en dos textos. Un text de la Cynthia Young, que és conservadora de l'arxiu del fotògraf Robert Capa a l'International Center de Fotografia de Nova York, i Vicenç Altalló, que és escriptor, assagista, poeta, és una persona molt coneguda en l'àmbit català. Sota la llum del mar fa referència al títol, fa referència al Camp de la Bota, on van afusellar el Tomàs, el germà petit del meu avi, que jo sempre faig aquest petit detall que sempre dic que és el germà petit, que no és el meu besoncle, perquè quan explico que és el germà petit de l'avi me'l fa molt més proper. Quan dic que és besoncle em sembla com que està massa lluny de mi. I és un petit detall però que m'agrada sempre doncs, explicar. No? Sota la llum del mar, el títol fa referència a aquest Camp de la Bota, on afusellen el Tomàs. El Camp de la Bota està entre Barcelona i Badalona. Allà es van afusellar moltíssima gent. Al Camp de la Bota hi havia un parapet, una paret, on afusellaven la gent. Amb la reestructuració urbanística del 92, aquest parapet, aquesta paret, va quedar sota del mar. Per això aquest títol és Sota la llum del mar, perquè el que avui és donar llum a aquests fets que van succeir en aquest Camp de la Bota, en aquesta paret, en aquest parapet que va quedar sota del mar. És per això que el vaig titular així. Aquest és el Tomàs. El Tomàs era el germà petit del meu avi. Hi havia el Tomàs, la Teresa i... Hi havia el Joan, el meu avi, perdó. La Teresa i el Tomàs. El Tomàs el van afusellar amb 31 anys.
Jo sempre explico que no és un treball biogràfic del Tomàs ni tampoc és un treball fotoperiodístic. El Tomàs és un punt de sortida per mi en el treball d'investigació. Veureu que el treball tampoc hi ha moltes fotografies de la vida del Tomàs, perquè no és un treball biogràfic. El Tomàs l'afusella amb 31 anys. Jo tenia unes cartes a casa dels pares, unes cartes del Tomàs. La mare va fer un canvi de domicili fa 3-4 anys jo recordava aquestes cartes, que les havia llegit de joveneta, i vaig decidir sobretot agafar aquestes cartes i vaig dir a la mare, les cartes sobretot del Tomàs no es poden perdre, no? Les vaig rellegir i vaig entendre que tenia que fer quelcom i portar-ho al nucli fonamental del meu treball, a la memòria i al paisatge. El Tomàs treballava de comercial en uns laboratoris a Barcelona i ell tenia sempre molta relació amb farmacèutics i metges. Ell era membre del SUC, del Partit Socialista Unificat de Catalunya, i era secretari general del Socors Roig. En la presentació, bueno, m'agrada ensenyar aquestes fotografies familiars que he trobat. Us explicaré que el treball, jo no començo a fotografiar només trobar les imatges i això. Jo faig un procés d'investigació previ a fotografiar i que em porta durant molts mesos, que passo per arxius nacionals i catalans. Aquestes fotografies familiars, m'agrada posar-les molt a la presentació. El Tomàs és aquest senyor que teniu aquí assegut i aquí també està assegut amb la Teresa, la seva germana, la seva mare, el pare. Com us he explicat, ell era secretari general del Socors Roig, que el que feia a l'SRI era ajuda humanitària a la gent civil. El fet que ell tingués aquesta relació també amb farmacèutics i amb metges, doncs també ajudava a que ell pogués fer i desfer més, no? Per exemple, en una de les cartes, en un escrit que vaig trobar, ell explicava que va ajudar una senyora que estava embarassada, que tenia pocs recursos, a portar, bueno, la va adreçar a l'Hospital Clínic, no? Vull dir que ell tenia una mica aquests contactes. Aquestes són les cartes. El Tomàs era el petit, l'avi Joan i ell tenien relació, però potser amb qui ell tenia molta més relació era amb la seva germana Teresa. La Teresa va tenir, és morta, i la Teresa va tenir un únic fill, l'Enric, i gràcies a l'Enric, que ha guardat documentació, objectes, doncs jo he pogut també fer una mica una reconstrucció, sense aprofundir molt en la seva vida personal. Aquests són objectes que ell va fer des de la presó Model, després us explicaré també aquest passar que va tenir ell per la Model. Per exemple, ell va fer aquesta caixeta, va fer aquest penjoll, darrere li va dedicar la mare, ja ho veieu, a la meva mare, i amb la seva signatura i la seva fotografia. Aquest treball m'ha donat molts regals i una de les coses que em segueixen succeint, el treball va sortir el 2019, com ha explicat el Manel, quan em seleccionen a Madrid amb un programa dins del Festival de Foto Espanya, que és un festival internacional de fotografia, i allà comença una mica tot, 2019, 2021, pandèmia, 22. Jo tenia aquesta foto de dalt, que si veieu aquí està el Tomàs, perdó. I quan jo ja tenia tot el treball fet, vaig decidir seguir investigant una mica, perquè aquesta fotografia pensava, ostres, el Tomàs, doncs així, tot ben guapo, no?, amb traje, pensava, qui deuen ser aquests altres senyors, no? I jo tenia aquella idea que aquests tenien que ser farmacèutics i metges, perquè tal com estàvem vestits, i vaig pensar que tenia que ser això, no? I em vaig posar en contacte amb el Col·legi de Metges de Barcelona, que també tenen un arxiu fotogràfic, i entre les noies de l'arxiu i metges ja jubilats vam decidir que aquest senyor d'aquí darrere que us ensenyo, aquest senyor d'aquí, és el mateix que vam trobar a l'arxiu, que és aquest d'aquí, que és el doctor Francesc Caballé i Pasqual, director de l'Hospital Pere Mata de Reus l'any 36.
d'alguna manera era una mica com reafirmar allò que jo pensava, doncs, que això devia ser una trobada. No? El que no he pogut acabar d'identificar, i ho he preguntat a molta gent, és on és aquesta plaça, aquest lloc. Vosaltres que sou de Tarragona, potser no sé si podeu esbrinar una mica. No? Bé, el treball passa per diferents, com us he dit, per diferents arxius amb aquesta recerca. Estic durant mesos abans de fotografiar. Un dels arxius és l'Arxiu Tribunal Militar III a Barcelona, on trobo doncs, aquestes actes del Consell de Guerra. Després veurem imatges d'aquests llocs, de la Model i d'aquests arxius. Aquesta fotografia és la amb la que començo el treball, tant a nivell expositiu com a nivell doncs, de fotollibre, que el teniu aquí, després us l'aniré ensenyant també. És el Camp de la Bota. Vaig decidir començar aquí perquè és on el van afusellar. És una imatge de les 5:30 de la matinada, el moment que ell l'afusellen, i que d'alguna manera jo vaig pensar que era la seva última imatge, el que ell devia veure, no? aquest mar de Barcelona. Ell era del barri de la Barceloneta i li agradava doncs, molt anar al mar i nedar. No? I vaig decidir que aquesta era la primera fotografia del treball. El primer que faig a sota la llum del mar és posar en escena, en època, aquestes fotografies, no? de Guerra Civil Espanyola. Això és l'església de Sant Felip Neri, a la ciutat de Barcelona, on es veuen els vestigis dels bombardejos dels avions italians a la ciutat. Totes les fotografies, us he d'explicar, no trobareu mai figura humana, no m'interessa la figura humana, m'interessa el que és el paisatge i com aquests paisatges acumulen aquestes capes de memòria. En el cas de Sant Felip Neri o de llocs que són interiors, jo sempre he demanat permís per entrar, perquè vaig amb la càmera, vaig amb el trípode, necessito el meu temps. I en aquest cas doncs, ens va atendre, això és a l'entrada, és exterior, però en el llibre veureu alguna fotografia més de l'església, on el pare Llunell doncs, ens va acompanyar doncs, pels interiors de l'església. El Tomàs va anar a la guerra, va anar al front, va anar a Madrid, va anar a Terol, i jo doncs, busco doncs, aquests vestigis de la Guerra Civil i trobo aquest poble que es diu Rodem, que està a la vora de Saragossa, és com un Belchite, i hi ha doncs, la part nova i la part vella. I doncs, vam anar a la part vella i a la part vella vaig trobar aquest paisatge. No? Aquesta és una de les fotografies. Jo no us ensenyaré totes les fotografies en la presentació, les fotografies estan en el llibre, però us faig com un tast dels paisatges per on transito. Quan vaig arribar a Rodem i vaig veure aquest paisatge, em va sobtar molt, no? Perquè ràpid vaig identificar, no sé què hi veieu vosaltres, però això és una trinxera. I el que vaig pensar és que, guaita, no fa tant de temps que ha passat això, només fa 80 anys, no? I el paisatge segueix acumulant aquesta capa de memòria, no? Refugi 307 de Barcelona, de Sants Montjuïc, on es refugiava la gent dels bombardejos a la ciutat. Aquesta fotografia, com ha explicat també molt bé el Manel, és que Manel ho has explicat tot també, t'aniré fent referència. Quan es va fer l'exposició a la Fundació Vilacases, doncs ells van adquirir aquesta fotografia, és una fotografia en gran format, fa metro per metro i mig, i si mai aneu a la Fundació Vilacases i veieu aquesta fotografia, doncs pensareu, recordareu una mica, que potser em recordareu una mica a mi i en el treball. Situo la gent en aquesta Barcelona, en aquesta Barcelona més antiga, fotografiant la seva arquitectura. M'interessa sempre molt posar la gent en escena de guerra civil. Febrer del 40 detenen 52 persones, entre elles el Tomàs, l'Otili, la Isabel, la Teresa, la Maria, i passen a la comissaria. Això és la Jefatura Superior de Policia de Catalunya. No sé per què sempre ho llegeixo en castellà, me sale de l'alma, saps? I aquí també demano permís telefònicament primer,
i després els explico absolutament tot el que vaig a fer, vull dir, no me n'amago, i després els hi faig també via mail, doncs els demano permís per fotografia. Un cop arribo allà, un policia doncs, m'explica que hi ha una part més antiga i una part més nova. I jo decideixo que vull la part antiga, no? Per seguir posant sempre en escena el treball. Quan vaig començar el treball amb la investigació, abans de fotografiar, vaig buscar el nom del Tomàs pel Google, vaig buscar el nom de la Teresa, de la Isabel, dels companys, que jo tenia els noms que després veureu en una de les imatges, i vaig veure que la Teresa i la Isabel van sobreviure tota aquesta època. Van sobreviure i van estar molts anys en diferents presons. I quan es van fer grans, quan es van fer àvies, van decidir explicar també la seva biografia. I a la biografia explicaven que el dia que van fer les detencions van veure el Tomàs pujar pel seu propi peu les escales i baixar sagnant i arrossegant-se. I les següents eren elles que tenien que declarar. Quan jo vaig veure aquesta escala amb aquesta poca llum, vaig fer una evocació de la història de la Teresa i la Isabel. Gràcies a l'Arxiu Nacional de Catalunya, sé que el Tomàs va estar a la presó, a la Model, a la cel·la 447, i també, com us he comentat abans, demano aquest permís per poder entrar i fotografiar aquests espais. Fotografio la cel·la del Tomàs, però fotografio les quatre cantonades. No m'interessa veure tot l'espai, m'interessa que la gent s'ofegui en quatre cantonades, igual que s'ofega la gent quan està tancada en una cel·la. I penseu que en aquella època no era una cel·la que estaves tu sol o amb algú més, sinó que hi havia moltíssima gent en una única cel·la. Les galeries de la Model. Hi ha una fotografia del fotògraf Pérez de Rozas que jo vaig trobar i vaig voler fer exactament la mateixa imatge perquè aquella fotografia és d'aquesta època de guerra, postguerra civil espanyola, que hi havia tantíssima gent, i la vaig fer sense ningú. No? La fotografia que jo vaig veure era una fotografia del dia de la Mercè, que és el dia de les presons, que sortien tots de la cel·la i anaven cap al pati. Doncs jo quan em vaig posar aquí, d'alguna manera sentia també, no?, la presència de totes aquestes persones. A mi m'interessa molt com la fotografia parla a través també de les imatges. El pati. Arxiu Tribunal Militar Tercero. Aquí torno a demanar també permís i demano si tenen informació sobre el Tomàs Pons Albesa. Fantàstic quan em diuen que sí, que tenen documentació i em citen per venir a veure. Quan arribo allà, em criden Tomàs Pons Albesa i em donen això. I jo dic, ui, dic, tot això és d'en Tomàs? I em diuen, no. Això és el sumaríssim de guerra que els hi fan a les 52 persones membres del SUC. Aquestes 52 persones que veieu aquí al mig, està el Tomàs, la Isabel Vicente... És el sumaríssim de guerra que els hi fan a aquestes 52 persones. Són declaracions creuades. Jo aquell dia també estava amb el Jordi, que és, bueno, és el meu marit, que em va acompanyar, i vam estar llegint tot, eh? Hi ha, doncs, declaracions d'un i de l'altre, d'aquest explica això, aquest explica allò. Hi ha la fe signada pel policia que fusella el Tomàs i que diu hemorràgia cerebral. I que explica que el cos el llançaran a fusar. No? D'alguna manera, doncs, és un sumaríssim de guerra on hi trobo també, doncs, molta documentació. No? El fossar de la Pedrera del cementiri de Montjuïc. És una fossa comuna que sabem que els camions arribaven, de matinada. Penseu que els afusellàvem a les 5:30. Els camions arribaven de matinada i des d'aquí de les llançaven. Jo sempre explico que el Tomàs no està enterrat, està llançat en una fosa comuna. És una fosa comuna de més de 1.700 cossos que està per exhumar. I fotografia.
fotografio aquest paisatge que acompanya aquesta fosa comuna. L'última fotografia del treball és aquesta del fossar, on és evident que el que vull és donar-los la llibertat que els van perdre totes aquestes persones i que el treball el que vol és dignificar totes les víctimes del franquisme, de la guerra i postguerra civil espanyola. He pensat que quan acabi una mica la presentació, si voleu, doncs podem estar una estona, si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa, doncs a mi el que m'agrada és això també, interactuar, no venir i explayar-me aquí i ja està. No? 2019 és el moment que jo trec aquest treball en la Comunitat de Madrid, a Foto Espanya, amb un certamen que es diu ACER, i que es presenten centenars de treballs i seleccionen 4. Foto Espanya produeix les peces, 42 fotografies impreses i penjades amb agulles de cap a paret a la sala. És la sala L'Àguila de Madrid. Va ser sorprenent perquè jo l'acabava de fer. Va ser un treball que el vaig fer de dilluns a diumenge, no vaig parar, sempre estava buscant informació. Quan anava a fotografiar, veia les fotos i ja tenia clar una mica el que volia fer. I recordo que quedava un o dos dies que s'acabava per presentar el treball i vaig dir, vaig a presentar a veure quin feedback té això allà. No? I fantàstic, quan em van dir que m'havien seleccionat, és que ni m'ho creia. No? Perquè era just el moment dels presos polítics i vaig pensar, ai, què passarà aquí, saps? Però van entendre perfectament que jo no estava parlant ni d'independència ni de Catalunya, sinó que estava parlant d'una guerra civil que havia passat a tota Espanya. De fet, el Tomàs, insisteixo, és un punt de sortida, però a totes les famílies, vull dir, aquest treball l'estic presentant a molts llocs i tothom ha tingut un Tomàs o una Teresa, una Isabel a la seva família. No? I d'alguna manera és això el que fa arribar també al projecte. El 2020 exposo la Fundació Vilacases. Jo amb la Fundació, ells ja tenien obra meva en el Fons de Col·lecció Permanent i jo feia més de 10 anys, bueno, sabeu que la vida de l'artista o del fotògraf, jo no em considero artista, em considero fotògrafa, no? I és durillo perquè has d'anar picant portes, has d'estar ensenyant sempre els teus treballs i a vegades qual i a vegades no, les programacions, aquestes coses, no? I jo feia més de 10-15 anys que cada vegada que tenia un treball ho presentava a la directora artística de la Fundació, que llavors es deia Glòria Bosch, i ara ja està jubilada. I quan li vaig ensenyar el treball a la Glòria, li va encantar, li vaig exposar totes les fotos damunt de la taula en petit, i em va dir, espé, jo abans que em jubili això ho tinc a treure. Diu, és fantàstic, no? I jo, clar, jo, imagineu, doncs estava supercontenta que per fi la Vilacases em pogués exposar. No? Es torna a produir l'obra, aquesta vegada en formats, jugant una mica amb diferents tipus de formats, i s'emmarca i es posa a vidre, perquè entenc que és un museu i que ha d'anar doncs, d'una altra manera. Jo sempre m'adapto molt a la sala on exposo. Per mi és com vestir l'obra de manera diferent. No? I s'exposa aquí a Vilacases, 2020, plena pandèmia, vaig pensar aquí no vindrà ningú, a Torroella ja veus, aquí pujarà la Costa Brava, però vaig pensar, m'és igual. Penseu que a vegades no és tant, abans li explicava el Manel, no? No és tant que vinguin 5 o 10 persones a veure't avui, que jo us ho agraeixo tot, tant de bo estiguessin més, però es genera també molta comunicació, molta informació a través de xarxes, no? Diaris, premsa, televisió, ràdio, i això també fa que el projecte tingui més ressò. En aquest cas va ser fantàstic, no? TV3, Catalunya Ràdio, l'Albert Hum, i un munt de gent que va passar per allà, no? Que amb la mascareta s'esperaven, bueno, va ser fantàstic. Carai. El 2021 segueixo exposant el treball. El primer que faig és exposar-ho al MUME, el Museu Memorial de l'Exili a la Jonquera, on exposo les peces que Foto Espanya m'havia imprès, aquestes que heu vist abans, que
que van penjar les a paret. Ho fem així perquè ells tenen un espai més petit d'art contemporani i creiem que allà es pot adaptar molt bé al tipus de fotografia. Al cap de 15 dies o així exposo a Belgrat, en un museu que es diu Grada de Grada, i es torna a produir l'obra. De fet, l'obra s'ha quedat allà, s'ha quedat a Belgrat, perquè el Ministeri d'Assumptes Exteriors està interessat en exposar-ho a Montenegro i de moment doncs, estan allà. Es torna a produir l'obra, aquest cop decidim fer-ho doncs, amb aquest tipus de taló per les condicions del museu, creiem que és més adient. No? Jo tenia que viatjar el dia de la inauguració, però aquella setmana a la meva mare li donaven l'alta, havia agafat el Covid i vaig decidir doncs, que m'havia de quedar a casa doncs, per rebre la mare. No? Però es va presentar també fantàsticament bé allà i va tenir una bona acollida. 2021 MUME, 2021 Belgrat, 2021 Castell de Montjuïc amb l'Institut de Cultura de Barcelona. El 2020, no us ho he explicat, el 2020 la Generalitat té un pla nacional de fotografia on estan comprant adquisicions d'obra. El 2020 la Generalitat de Catalunya compra 11 peces d'aquest treball pel seu fons de col·lecció. No? Això per un fotògraf o un artista, com vulgueu dir, doncs és important, no? Perquè sempre quan creem molta obra, però aquesta obra es queda. No? I llavors, si jo sempre li dic a la meva filla, que la tinc allà, l'Ona, sempre li dic, bueno, el dia que me'n vagi jo, a veure què fas amb tot això, com ho gestiones tot això. No? El fet doncs, que la Generalitat tingui aquestes 11 peces, això ja està col·locat, no? D'alguna manera et dona aquesta tranquil·litat. 2021, Castell de Montjuïc, amb l'Institut de Cultura de Barcelona. Aquí, jo ja havia exposat amb la Vila Casas, llavors a Barcelona, clar, jo volia fer-ho a Barcelona, jo soc de Molins de Rei, de Barcelona, estic al costat, i volia buscar un lloc a Barcelona que estigués connotat. No volia una galeria ni volia un museu, com a museu ja tenia el Vila Casas que ja ho havia fet, i millor que Vila Casas a Catalunya, doncs entenia que no, no? Que no hi havia cap altre com a fundació. I em vaig posar en contacte amb l'Institut de Cultura, que ells ja em coneixien, i els vaig dir, mira, jo vull fer això, però vull que em doneu un suport. Quan un ja porta anys en aquest món, doncs està molt bé que et diguin que bé que està aquest treball, no? Però ja no tens prou que et facin una picadeta a l'esquena. Segueix, nena, que ho estàs fent molt bé, no? Llavors, jo li vaig dir, vull una implicació de l'Institut de Cultura on es vegi doncs, que aquest treball doncs, val la pena. I em va dir, doncs, endavant este, et recolzem el treball i tornem a fer aquest finançament d'obra. Hi havia dos llocs que jo havia decidit per fer l'exposició, un era la Presó del Model i un altre era el Castell de Montjuïc. I aquí vaig tenir que decidir, no? El Castell de Montjuïc, no sé si heu estat mai, però està força alt a la muntanya, no està al centre de la ciutat, la presó està a l'Eixample, però com a espai a mi m'agradava molt més, em donava molt més joc a nivell expositiu fer-ho al Castell de Montjuïc, tot i que sabia que seria una excursió pujar i que la gent potser li costaria més. No? Es produeix l'obra una altra vegada i es fa en dues sales que anaven connectades, es torna a exposar. Jo quan faig el treball, quan estic fotografiant el treball, també vaig fer vídeos de so del Camp de la Bota, del mar, de quan estava dins de la cel·la del Tomàs. M'interessava molt sentir, no? Què se sent quan un està tancat en una cel·la, no? I és impressionant, no? Només sentir el soroll de les gavines, no? I això també pensava que fort, no? Perquè jo estic escoltant això, però en aquella època és, no? Igual no ho podíem escoltar tampoc, perquè tanta gent en una cel·la i tanta gent a la presó. Això que veieu aquí enmig tan gran és el vídeo del Camp de la Bota,
El que vaig fer és sonoritzar les dues sales de manera que la gent quan entrava feia una història totalment immersiva i se sentia el bategar d'aquestes onades de mar. Es torna a produir l'obra, com veieu. Aquestes són les quatre cantonades de la cel·la del Tomàs amb un format que fa 80x1,20 m, que tingueu una mica una idea. I es fa un tancament, no sé si ho veieu al final de tot, estan les quatre cantonades. Es fa un tancat, igual que es fa amb el refugi a l'altra sala, que vam decidir fer aquest tancat, i es fa un tancat perquè el que volem és això, que la gent entri i se senti com si estigués tancada en una cel·la. I la foto de l'escala ja la veieu allà al mig, que també fa 1x1,5 m. Això ha estat ara, a l'abril, aquest any exposat a Jersey City, a Nova York, en un festival que es diu Festival Lluç a Sant Jordi, que ho porta doncs, una senyora que es diu Miriam Neumann, que és escriptora i que és una mica la persona que ha portat el català a Nova York. Té una mica com aquesta responsabilitat. No? Ella des de fa anys fa el Sant Jordi a Nova York, però aquest any va decidir fer, doncs, començar un programa d'exposicions d'arts visuals. A mi em van donar el seu contacte feia uns mesos, i feia uns mesos que parlava amb ella, i ella em va dir, bueno, no sé com et podré ajudar a portar això aquí, perquè jo sóc més del món de l'escriptura i tal. Però llavors va haver un moment que ella va fer un... No sé què va passar, però ella va decidir fer aquest, i ho vaig poder exposar, i l'endemà també vaig poder presentar el fotollibre. L'any passat vaig publicar el fotollibre, Sota l'ent del mar. Quan un fa una exposició és fantàstic, no? Veus l'obra allà, si te la compren és la rapera, no? Dius, vale, tot és fantàstic. Però clar, quan s'acaba l'exposició, això torna a casa o a l'estudi i d'alguna manera és efímer, no? Jo el que volia era un objecte on es quedés, no? Igual que quan... Abans es feien més catàlegs d'exposició, ara amb el tema Covid doncs, la gent ja no fa tants catàlegs. Llavors jo volia que hi hagués alguna cosa, doncs, objecte, no? L'objecte del llibre. L'any passat et presento al Festival Arts Lliures de Barcelona, que justament aquest cap de setmana ha començat també el Festival Arts Lliures, i guanyo un premi de la Fundació, bueno, d'Arts Lliures, Fundació Banc Sabadell, i bueno, clar, va ser com... L'acabàvem de treure feia una setmana, no? I va ser també doncs, una bona sorpresa. I l'he anat presentant a Arcomadrid, per exemple, que també fan el Festival dels Llibres, un Talking Books, que és, bueno, parlar també del llibre també a Madrid. I ara aquest mes m'han seleccionat també el llibre com a la categoria d'autoeditat, perquè és un llibre que he autoeditat, vull dir que no hi ha una editorial darrere, i s'ha quedat seleccionat com a premi a ser el millor llibre de fotografia de l'any. No he guanyat, però bueno, he estat seleccionada, això és un bon, molt bon premi. Ara mateix a Madrid ha començat aquest festival que es diu Foto Espanya i està exposat allà amb els llibres que estan seleccionats. Aquest és el llibre. Jo en les presentacions sempre faig com una primera part d'explicar una mica el treball i després explico el llibre, perquè el fotollibre no tothom sap ben bé què és, no? I entenc que ho he d'explicar. No? Si és un fotollibre, és un llibre d'artista, on el que intentem els fotògrafs és plasmar o explicar una història, que en aquest cas és Sota l'ent del mar, no? I el que fas és abocar-ho en format de llibre. No sé si ho veieu, però hi ha una diferència. Aquí està el mar i aquí està el cel. Què hem fet? Jo vaig contractar uns dissenyadors, que es diuen Anderbau de Madrid, i vam estar treballant amb el concepte del llibre. El que hem fet és donar-li la volta i posar el mar a dalt i el cel a baix. Per què? Perquè el que volem és donar llum sota la llum del mar. Volem que aquest mar estigui a dalt i que es vegin aquests fets. Per això conceptualment hi hem donat aquesta volta. El títol i el nom estan en el llum i quan obrim aquesta fotografia, també és del Camp de la Bota, tenim la imatge a doble pàgina. Li dedico al Tomàs
tot i que no és el seu llibre, però li dedico i li dic a Tomàs per la seva dignitat, immensa generositat i valentia. El llibre té aquest format, és un format que vam decidir, que és 21x27, és un format que recorda els documents, el tipus de paper també recorda el document, vull dir, està tot molt ben pensat en aquest sentit, no? Que recordi, doncs això, que estem parlant de la història. Es treballa molt en blancs, és un treball, és una publicació que necessita anar a poc, i aquests espais en blancs ajuda a que la gent tingui temps de navegar les imatges i de que es vagin també païnt. El treball funciona molt amb desplegables, quan la imatge és un interior. Per què? Perquè el que volem és que entri la gent. Això és el refugi i aquesta imatge que fa és entra, vine, anem, no? I obrim el desplegable. Tot el que són interiors van amb desplegables. És un treball que a nivell editorial ha sigut difícil, perquè hi ha molts desplegables, i el de la impremta, doncs, quan va haver-hi tant desplegable, va dir, mare meva, com ho farem? Però bueno, va quedar molt bé, no? Aquest és el gran desplegable que hi ha, que són les quatre cantonades de la cel·la del Tomàs. Interessava molt que tenir les quatre cantonades així, en un format que quan la gent ho veiés tingués aquesta percepció també d'ofec, no? De dir, no? Que se t'encongeixi una mica el cor, no? I es munta el desplegable de tal manera també que es crea una cel·la. Sí? Aquesta era una mica doncs, aquest joc que anàvem fent amb els desplegables. Aquí tenim els noms de les 52 persones, també en format desplegable, i els textos de la Cíntia i el Vicenç en català, castellà i anglès. Jo des d'un inici tenia molt clar que volia que aquest treball havia de sortir fora. No volia que es quedés només ni a Catalunya, ni a Madrid, ni a Espanya. Volia que això havia de sortir fora. El text del Vicenç, no sé si el coneixeu o no, però el Vicenç és un fantàstic escriptor, no, és inigualable, jo me l'estimo molt. I el text del Vicenç és molt contundent, explica la història del Tomàs d'alguna manera, no? Doncs que era membre del SUC, explica tot, però parla, és un text que parla sobre l'art contemporani, és un text fantàstic. I després el text de la Cíntia és un text molt diferent. Jo volia, tenia molt clar que volia la Cíntia i el Vicenç, no? I era un repte perquè jo, la Cíntia està a Nova York, jo no la coneixia i em vaig posar en contacte amb el Centre Internacional de Fotografia. Bueno, quan em vaig posar en contacte doncs vaig pensar, jo vaig, el noi el tinc, no? Hem de ser una mica, sempre una mica així, no? I vaig escriure, els vaig dir que tenia un treball i que volia que la Cíntia ja me'l veiés. Bueno, fantàstic, no? Al cap de 3-4 dies crec que va ser, em van respondre i em van dir que havien passat el meu contacte a la Cíntia i que ella ja faria la connexió. Jo em vaig quedar al·lucinada. I vaig dir a dit al Jordi i dic, ostres, l'han contestat de la Cíntia, em sembla? I vaig dir, bueno, a veure què passa ara, no? I sí, em va escriure la Cíntia ja, em va dir que li enviés el treball. I li vaig enviar i em va dir que era fantàstic també, bueno, que era molt bo i que em faria un escrit. No? I per què la Cíntia allà? Perquè jo us explico. El Tomàs era membre del Socorro Roig, com us he explicat, i quan vaig fer el procés d'investigació em vaig posar en contacte amb el Socorro Roig a Madrid. Em va contestar una senyora, la Carmen, una bellíssima persona, i em va dir que m'ajudaria en tot el que pogués. Em va començar a enviar publicacions de l'època i amb aquestes publicacions vaig veure que hi havia una fotògrafa que jo havia estudiat quan era joveneta, que es deia Tina Modotti.
I llavors em va explicar que la Tina Modotti era activista del Socors Roig, però que va venir a Espanya no com a activista, sinó, no com a fotògrafa, sinó com a activista del Socors Roig. No? I és aquí on jo tiro del fil i dic, jo ja sé qui fotografia aquesta guerra civil amb els nostres fotògrafs, no? Però i a nivell internacional això com es veu? No? Llavors és aquí on veig que hi ha en Robert Capa, el David Chin, la Gerda Tal, la dona del Capa, i és per això que em poso en contacte amb l'ECP. No? I bueno, molt contenta doncs, que l'ICP doncs, hagués, la Cíntia doncs, hagués decidit a fer aquest escrit. No? L'escrit de la Cíntia és més curt que el del Vicenç i d'alguna manera doncs, ella el que explica és que quan el fotògraf Robert Capa feia les fotos de la guerra, ell sabia el nom de les persones que estava fotografiant, però sovint la premsa no posava en peus de foto aquests noms d'aquestes persones. I ella el que diu que és que en el cas de la Esther Pons, no, el que fa és no podem perdre de vista aquest passat. No? Aquest és el Tomàs. En tot el llibre només hi ha aquesta fotografia del Tomàs i jo aquí al lateral explico que és el Tomàs amb la seva germana Teresa i un grup d'amics, però no dic qui és el Tomàs. Perquè el que m'interessa és això, que la gent arribi i se'l trobi aquí al final. És també una manera d'anar i venir. És un llibre d'anar doncs, descobrint, no? També. Si em permeteu, us explicaré una anècdota que m'ha passat amb aquesta postal, que és, ha estat un regal, no? D'aquest treball. Quan vaig fer l'exposició al Castell de Montjuïc, TV3 va fer la cobertura i va venir a fer a gravar l'exposició i parlant amb la Carola, amb la Carolina Rossic, la periodista, li vaig dir, home, dic, ja que acabo de publicar, acaba de sortir un llibre, estaria molt bé que acabéssim amb una imatge del llibre i tal, no? Llavors el càmera va dir, vale, doncs tu ves passant i queda molt bé acabar amb aquesta foto, no? Dic, vale, doncs fem-ho així. Això va sortir a finals d'agost amb un TN, amb un Telenotícies Vespre, d'un dilluns i un dimecres rebo una trucada. Jo recordo que estava per Molins, nosaltres vivim a Molins de Rei, anava pel passeig i em truquen i no el vaig sentir el telèfon. Em van tornar a trucar i llavors em van dir, hola, tal, ets la Esther Pons? Dic, sí. Diu, mira, és que no em coneixes, et vaig veure el dilluns a Telenotícies. Dic, ah, dic, pues vostè dirà, em dic Jovita. Dic, pues Jovita, vostè em dirà que la puc ajudar. I em diu, mira, és que el dilluns estava amb ell a Telenotícies Vespre, estava amb el meu home, i quan vaig veure el llibre, li vaig dir ràpid al meu home, corre a la caixa de fotos, perquè jo tinc aquesta foto a la meva caixa de fotos. I jo, clar, em vaig quedar, bueno, anava caminant, em vaig asseure, recordo perfectament la imatge, i dic, vol dir, estàs segura? Diu, i tant que estic segura, seguríssima, és el Tomàs. Diu, jo tinc aquesta foto a casa. Bueno, vam estar parlant i llavors ella em va explicar que ella era la filla de la Maria, neboda de la Teresa Hernández del grup del Soc. La Maria i la Teresa estaven en el grup del Tomàs. I el Tomàs els va regalar aquesta foto. Per això ella tenia la foto. No? Bueno, va ser meravellós, perquè clar, no? Que gràcies doncs, a que aquella dona en aquell moment deia allò, doncs... doncs ens hem trobat, no? D'alguna manera és un regal que em fa el treball, no? Vam quedar mesos més tard. Bueno, quan vam penjar, ella es va fer una foto de la foto, bueno, es va fer una foto i me la va enviar per WhatsApp perquè veiés que ella estava dient la veritat, no? És una dona de 73 anys i clar, li va dir a la seva filla, li va dir, corre, posa't a internet i busca aquesta noia i busca-li el telèfon. Llavors van entrar al web i la filla va posar el telèfon i em van trucar. Que fàcil és tot, no? Així. I mesos més tard doncs, vam quedar amb el seu marit i el meu marit, ens vam reunir a casa d'ell, vam anar a dinar, ens va ensenyar les fotos i bueno, ara doncs, és com, no? És com algú entranyable per mi. No? Des de fa 2 anys estic fent un altre treball
també de memòria històrica. Va ser acabar el treball aquest de Sota la llum i vaig decidir que arrencava un altre. I és un treball sobre el paisatge de fosses comunes d'Espanya. Estic fotografiant totes les fosses comunes d'Espanya, però és impossible que sigui un treball exhaustiu, és representatiu de cada comunitat. Hi ha també un treball previ d'investigació on em poso en contacte amb arqueòlegs, associacions de recuperació de memòria històrica, diputacions, i un cop tinc localitzades les fosses que vull, fotografio aquest paisatge. No és fàcil en el sentit de... Us explico una mica en el sentit doncs, de que quan jo em presento la primera vegada per fotografiar una fosa, ho faig a l'Associació de Recuperació de Memòria Històrica i clar, ells no em coneixen de res. No? Llavors jo els envio el treball de Sota la llum del mar perquè vegin que sóc una persona seriosa, que sóc professional, que no sóc. I ells em diuen que han tingut també sorpreses en el sentit doncs, que la gent fa autèntiques animalades quan treuen la localització d'una fosa. No? Llavors, és un treball que porto més de 2 anys fent, que espero que surti a la llum també l'any vinent, en format llibre i en format expositiu. Ja ho estem treballant tot. I també és un treball que em deixa sempre sense paraules, no? Perquè torna a ser, imagineu-vos, no? Aquest paisatge de fosa comuna. No? No és un paisatge només de cementiri, ni és un paisatge de cuneta, hi ha de tot. I això és el que més sorprèn. No? Estic a punt d'acabar-lo, crec que de cara al setembre ja estarà acabat, em queden poques comunitats. I el que faig és això, seleccionar molt bé el tipus de fosa que vull, perquè no repeteixin doncs, aquestes cunetes, aquests cementiris. No? I hi ha un treball molt d'investigació perquè has de contactar un amb l'altre, l'altre amb l'altre, no? I el que fan és això, ajudar-me doncs, a localitzar la fosa exactament. No? Per exemple, us explicaré un cas de León, que vaig fer l'any passat, crec que va ser, i no tenia la localització exacta. Havia buscat per internet i havia vist el paisatge i me'l vaig guardar en el mòbil. No? Quan vaig arribar a aquell poble, anava amb el meu marit i vam veure 2 persones al poble. I vam dir, anem amb aquells, a veure si aquells saben on està la fosa. No? I justament una ens va dir, ah, pues sí, si queréis os acompanyo un trozo i us indico más o menos on està. Vale, vale. I amb el seu 4x4 i nosaltres de 4x4, res, però ja d'algú. Total, arribem allà i ens diu, és allí. I jo dic, allí? Allí d'onde? I era un camp de girassols immens. I vam dir, jo això no ho puc localitzar, és impossible, no? I llavors el noi, supermaco, ens va dir, bueno, va, ja s'acompanya hasta la fosa, no? I ens va acompanyar fins al mig del camp de girassols, vam aparcar el cotxe allà baix, i ens vam posar just en allà. I ell ens va explicar que vam poder localitzar la fosa gràcies a un home que es va fer gran, però que de petit, quan tenia 5 anys, era pare, era fill de pastor, i va veure com arribava un camió i tirava els cossos allà. I gràcies a que aquest senyor, a la veu d'aquest senyor, s'ha pogut exhumar aquella fosa. I ell, el dia que estàvem fent l'exhumació, que era una exhumació que crec que havia fet, la van exhumar potser feia 10 anys, ell estava allà, aquest home. Per això sabia exactament la localització de la fosa. No? Un cop jo estava allà, vaig fer una foto, bueno, vaig revisar la foto que jo tenia en el mòbil i vaig dir, és aquí, no? Realment ho vaig corroborar, no? Bueno, d'aquestes mil històries, no?, amb aquest treball. No em vull allargar més, però, bueno, m'agradaria, no sé si teniu dubtes o em voleu fer alguna consulta, doncs, que puguem parlar una mica, doncs, del que vulgueu. Clar, no, que parlo tant, després no teniu dubtes, no? Ara ve posat un marit amb ella. Bueno, ara et puc acompanyar. Que bé, Manel. Ara sí, era el teu moment i la veritat és que bueno, contents d'haver sentit la història, de conèixer-la en persona, del to, de tot el contingut que suposa fer un treball que, encara que la Espe parla de que no és artista,
és fotògrafa, avui en dia és etiquetació, perdem ja, no sé, jo des del meu punt de vista ja no fa falta tampoc, potser l'etiqueta, és a dir, hi ha una voluntat d'utilitzar la fotografia com un mitjà per explorar, un mitjà que t'ajuda a fer una recerca que va més enllà de captar la imatge, sinó de seguir. Jo crec que hi ha dos aspectes importants. Un és la manera com et porta la història a nivell personal a aprofundir i a fer la recerca necessària, i l'altra també la manera de que la fotografia, jo crec que t'ha canviat el paradigma, perquè és obvi que els espais, els escenaris, els territoris tenen tot el seu protagonisme, però comença a haver un altre tipus de fotografia. Hem vist quan ens passaves el llibre sobre els documents, sobre el temps real del lloc on estàs, sobre el rastre objectual de les carpetes, que la memòria, que el desgarro, que el deteriorament està present, no? I llavors aquí es donen una sèrie de situacions que jo crec que hi ha un contingut artístic que fa plantejar les decisions d'aquestes exposicions que han anat recorrent diferents àmbits, diferents moments i també diferents maneres d'explicar aquests moments i ajustar. És a dir, jo diria que hi ha molts dels aspectes interessants del treball que necessiten una recerca no solament conceptual, sinó també una recerca artística, una manera de mirar o una decisió d'un punt de vista que tu vols focalitzar el discurs. No sé. Sí, m'agradaria això, que si algú també vol fer una pregunta o vol aprofitar que tenim aquí a l'artista. No? Jo sí que sempre, i bueno, jo dono classes també de foto a l'estudi i sempre els explico, no? Que sí que és veritat que tot està fet, no? Fotogràficament o artísticament, si vols, no? Però al final el que compta és la mirada, no? Que tu li poses en aquell treball. Per mi era molt important que seguís una mica la meva línia de treball, en el sentit, doncs, que no hi ha figura humana, hi ha uns silencis, hi ha una poètica també a l'hora de fotografiar. En aquest treball també hi ha això, no? Hi ha aquesta poètica dels núvols, del mar, no? Aquestes evocacions que jo faig, però també hi ha una mirada tècnicament, fotogràficament molt crítica. I això ho faig, doncs, amb aquesta tècnica fotogràfica, no? Amb aquesta frontalitat, amb aquesta manera d'enfocar absolutament tot, no? M'interessa que la gent vegi exactament el que jo estic veient, no? Amb les quatre cantonades, no? Aquesta manera d'agafar aquests angles. Per mi és molt important que la gent senti el que jo estic sentint, no? I d'alguna manera aquests paisatges que han tingut aquesta gent, no? La trinxera, la presó, no? Per mi és important que la gent senti també, no? El soroll que fa aquesta fotografia, no? A través d'aquell silenci, que no hi ha res més. Però jo crec que això ho acabo aconseguint, no? La gent se sent implicada també en aquell paisatge. Quan el resultat unix, diríem, el guió i les imatges completen i expliquen més el guió, jo crec que sí que l'objectiu realment està assolit. I crec que en això sí que ho has aconseguit, és a dir, arribes a documentar, però també testimoniar, però implicar l'espectador, diríem, en els significats de tot el que hi ha al darrere d'aquesta història. Molt bé, no sé si algú vol fer alguna pregunta. O... Va, animeu-vos abans de marxar a la platja. No? Bueno, en tot cas, repetir l'agraïment. Teniu aquí el llibre, Manel, sí. Per si algú el vol adquirir. Està a la vostra disposició, sí. Podeu consultar-lo si voleu, sí. Mirar més a prop també. Sí. Val 32 euros, no és un llibre. Quan algú li dius el llibre artista, la gent s'espanta. Es pensen 100 euros, 50, no, 32. Comentar-vos que és un llibre que que he fet també gràcies al Memorial Democràtic, que vaig demanar una subvenció, perquè també volia aquesta implicació del Memorial. I ja sabeu que les subvencions no són molt grans, però bueno, hi ha aquesta petita contribució. Per això és un llibre també autoeditat, no és
hi ha una editorial darrere. Això també ho fa, en el meu cas, ho fa dur, en el sentit doncs, que l'has d'anar presentant. No? Aquest dia, per exemple, em preguntava, no? I quantes presentacions portes? No? Portes moltes. I jo penso que quan un publica un llibre com aquest o fa una autoedició, la feina és aquesta, presentar-la. Actualment el trobem a molts llocs. El trobem a Blanquerna a Madrid, a la Fàbrica a Madrid, a Barcelona també, doncs, a la Laie, a la Central, al Manac, a la KBR, a Fundació Mafre, a molts llocs està. Nova York. A Nova York, que també us ho puc explicar, gràcies Jordi, a la puntilla. I crec que és important fer les presentacions, no? Perquè així la gent primer et coneixen a tu i posa cara també i després coneix el treball, no? Que és molt important. Jo crec que publicar un llibre, presentar-lo una vegada i ja està, no crec que sigui suficient, saps? El meu llibre és molt bo, oi? És la pera, però entre centenars o milers de llibres en una llibreria, el meu llibre no es veu. Llavors, jo el que penso sempre és el llibre va davant, jo estic darrere, però cal que el presenti. I la meva idea és això, per això aquest dia em deia una amiga també pel Facebook, em deia, quin tour estàs fent? Clar, és que el dissabte estava al Museu Sant Telmo, Sant Sebastià, a l'abril a Nova York presentant-lo. Però aquesta és la meva feina. Però també podria, Manel, haver decidit, no, jo publico i ja està. No? I penso que la presentació ajuda doncs, a això, no? Que la gent també vegi el treball, vegi una explicació. I al final, permeteu-me que us acabi d'explicar, però al final penso que és un llibre de fotografia. No? Jo ja sabia que en el món fotogràfic més o menys ens coneixem tots i sabem més o menys què fem tots. Però jo no volia que fos només un llibre d'artista o un llibre de fotografia. Volia arribar també a la gent de memòria. No? Però no només a la gent de memòria, volia arribar a tothom. No? Perquè entenia que és un llibre per a tots. No? I això ho he anat veient i m'ho he anat també reafirmant en les presentacions, als Llibres d'Art a Madrid, a qualsevol lloc. No? Jo el que volia és que si tu tens un Tomàs a la família, una Isabel o una Teresa, això t'arribi igual que li arriba a un fotògraf al món de l'art contemporani. Al final es tracta d'arribar molt més públic, no? No només al públic fotògraf. No? I això que comentava ara el Jordi, doncs, el llibre s'està venent des d'aquest mes d'abril que vaig estar a Nova York, s'està venent també a l'International Centre de Fotografia, a l'ICP de Nova York, i això també és un repte aconseguit, que no és fàcil perquè ells allà tenen una llibreria petita, però bueno, estic molt contenta perquè es pot vendre allà. No? És també un primer pas, doncs, perquè el públic d'allà doncs, el tingui més assequible. No? De fet, hi ha gent que m'ha dit que hi ha anat i dic que ja. Bueno, és una carrera de fons, no? Aquest dia vam estar a la presentació del llibre d'en Francesc Torres, no sé si ho vas veure, Manel, en Magda, i ell ho explicava perfectament, no? Tu, en el món de la, bueno, de l'artista o del fotògraf, no? És una escala que sempre estàs pujant amunt, no? Del moment que pares, vas avall i se't menja i ja estàs, no? I això és una mica el que ens passa a tots, no? Sempre estem, vinga va, no? I produint, i fent, i treballant, no? I jo crec que en aquest cas, si te la llum, a vegades penso, ostres, ara veu una altra presentació i diran, aquesta tia no para, que pesada amb el treball aquest, no? Però en canvi, quan ho explico, em diuen, no, perquè avui tinc la Teresa, que feia un d'anys que no la veia, no? Doncs, si jo no arribo a venir a Tarragona, doncs potser la Teresa no ho veu, no? O aquest dia a Sant Sebastià. El fet de poder-me moure jo amb el llibre, doncs, arribo doncs, a tota la gent, no? Tant de bo poder ser-ne molts més, no? Però... No, la veritat és que quan parlàvem de l'exposició i de com el projecte t'ha portat per diferents formats, aquests dos formats han acabat en aquest llibre i aquesta exposició està tenint vida diàriament conforme tu també estàs presentant
és com aquesta exposició petita que tu has resumit en un objecte, però aquest objecte és el que et segueix comunicant diàriament amb la gent i que al final és, aquest, és un altre format però que t'està parlant evidentment de la mateixa història i està arribant a molt més gent o altres espais que no estan tan consagrats, per dir-ho, dins del món de la fotografia, però que permeten, si més no, també continuar el relat de la història que estàs contant. Jo crec que és loable i felicito. Gràcies. Molt bé. Bueno, doncs gràcies a tots. Ara no marxeu corrent a la platja encara, no? Podeu veure el llibre si us ve a gust. Gràcies per escoltar-se.